Ei! Hola, Sergi! Aquí, tots confinats. Espero que tothom estigui bé i amb moltes ganes de que s'acabi per poder gaudir del bàsquet i retrobar-nos amb els amics. Dit això, des de l'U14 et volem preguntar. Quan tenies 14 anys, creies que et podies dedicar al bàsquet de manera professional? I quin paper va jugar la teva família en aquest camí? Adeu, fins aviat! Què tal, nois? Com estem? Doncs mira, jo aquí confinat, intentant fer alguna cosa d'esport, estudiant una mica i poca cosa més. Respecte a la pregunta, doncs més que si creia o no de si arribaria, sí que és veritat que tenia l'esperança, no?, d'aviam quin seria el meu tope i aviam fins on seria capaç d'arribar a jugar. Però evidentment en aquella edat, doncs, dintre de que tu vols passar bé, doncs sempre penses una mica més enllà, però crec que era més l'esperança, no?, com us he dit. Per altra banda, sobre la meva família, crec que sí que han tingut un paper rellevant, crec que positivament, perquè mai m'han obligat a jugar això en lloc a un altre, o sempre m'han recolzat les meves decisions, i bueno, m'han recolzat positivament, així que crec que això és el més important. I per altra banda, sí que és veritat que he tingut familiars que s'han dedicat professionalment, i bueno, això sí que és veritat que et fa veure que el per què no, no? Si un familiar teu, que el tens tan a prop teu i tan al teu costat, ho ha fet, perquè tu no series capaç de fer-ho també. I bueno, bàsicament això seria la meva resposta. Espero que tot us vagi bé, cuideu-vos i aviam si sortim aviat d'això. Una abraçada a tots.